Mare Nostrum. El mar inspira, el mar és vida, en tot moment. El mar és el cel, el mar és l'anel per viure content. El qui no veu l'ona que la platja... Es basa en la poesia. Consisteix en omplir les botigues amb poemes per als quals presenta al matí per anar al col·le al voltant del laboratori. Podem demanar si podeu col·laborar i recolzar la nostra feina i també si voldríem penjar una petita poesia. I tant. I després, en segon lloc, que necessitem la vostra autorització perquè la tercera setmana de març serà quan vindrem a penjar el poema i si un membre del nostre grup podrà llegir el poema i nosaltres gravar-lo. Vale. I després el dia 20 d'abril per la tarda a l'Escola de Túria s'emetran tots els vídeos. Vale. Què et sembla? Me sembla perfecte. El Camí de Poesia és un projecte que fan els alumnes de primer i de segon d'ESO de l'escola. L'objectiu és omplir el camí que fan els alumnes per anar de casa cap a l'escola, omplir-lo tot de poesia. Per aconseguir-ho, vam parlar amb els comerciants i botiguers que hi ha per aquests camins, de manera que ens donessin el permís per penjar un poema en el seu aparador, en un lloc ben visible que la gent ho veiés. Els nostres alumnes van posar a treballar de valent i van començar a cercar poemes escrits en diferents idiomes, català, castellà, anglès i francès. Van dissenyar el mural on estan escrits els poemes. Van dissenyar també un logo que indiqués les botigues que participaven en el camí. Van aprendre a recitar poemes. Van entrevistar un parell de poetes. Es mediodía, un parque, blancas sendas, simétricos montículos... També van realitzar un codi QR on, damunt d'un Google Maps, van assenyalar totes les botigues que participaven en el Camí de Poesia. De manera que, des de qualsevol mural que hi hagi un poema, es pot saber quines botigues hi participen. Ara s'ho ha de carregar. És un projecte que obre l'escola al barri i l'omple de poesia. Esperem que en gaudiu. Un capbussó, submergeix-te en la lectura, és d'allò més divertit. Quan comença l'aventura, el temps passa en un bufí. Pots recórrer valls i serres, pots ser barà i valent, com ho era esclafamuntanyes de Coromil i Clement. Submergeix-te en la lectura és capbussar-se en un bar ple d'històries fabuloses que no has de deixar passar. Pots viure en palaus de marbre, una princesa pot ser, i tu mateixa pots vèncer un gegant ferotge i cruel. Sigui de nit o i de dia, en qualsevol estació, en aquest mar tan fantàstic, enganxa't un bon capbussó, Fina Gervès. Al meu jardí li diem la Rosadeta, que és nom que li escau. Té al costat una breda i per sobre un cel ben blau. Aquí tot respira amor, tot és pau i és harmonia. No hi ha cap mena de rancor, arbres, plantes, flors arreu. Que és bonic el meu jardí, a casa meva el trobareu si voleu venir amb mi. Jo ni recel ni melangia, jo de veritat i gaudeixo en la seva gran quietud i per passejar-me em deleixo amb el gran amor que he tingut. I així, ben acompanyada en aquest petit paradís, podré dir que, enamorada, sóc la dona més feliç. Josep Maria Parramon i Irene Bordoll. La lluna. Aquella nit era més fosca i profunda que la gola d'un llop. La lluna s'havia ficat en un cova per no fer claror. Les estrelles van apagar els llums i la llum i la terra i com una voluminosa pilota desinflada geia sobre un matalàs de núvols tous. Al cel semblava un immens vellut negre que embolcallava la terra. Miquel Obiols. Met in summer. In winter I get up at night and dress by yellow candlelight. In summer cut the other way and I have to go to bed by day. I have to go to bed and see the birds still hopping on the tree. Or hair ground up people's feet still going past me in the street. And does it not seem hard to you when all the sky is clear and blue? And I also like so much to play to have to go to bed by day. Robert Louis Stevenson. Badalona, Badalona, ciutat que es tens vida, de Sant Jeroni al mar. Urban Juliada, que acoples amb els fruits de pagesia els escollits productes de ta indústria. I con gentil forsura marinera, del Besòs a Montgat, vella ta platja. Vella ciutat que del treball és símbol i la bonomia i l'honradesa. Baldomé Solà. I want candy. I want it. I love it.
It's sour and it's sweet. Candy makes me hyper and it makes me jump off my feet. It comes in different colors, blue, white, orange and pink. When it's on the ground, it might start to stink. David Neff, pour le joc de la rentrée, ma maman m'achetait un pantalon rayé, un pull tout vagoller, un nouvel cinturón, un pack de chaussures. Planté devant la glace, je me regarde el face, avec ses cheveux courts et ses blousons velours. Et c'est vraiment moi, c'est grand le garçon. No. Pa amb tomàquet. Déu ens duu ser catalans per menjar un bon pa amb tomàquet, amb un raig d'oli discret i un pols de sal si fa falta. Pa de pagès si pot ser, que és més sabrós que els altres, i un tomàquet ben madur, però que no ho sigui massa. Déu ens duu un tall de pernil i llonganissa ben ample, perquè acompanyin el pa ben sucadet amb tomàquet. Pernil del bon mastegar, llonganissa de la plana, que els udonencs amb això en tenim molta anomenada. Déu ens duu tot el que he dit i bons amics a la taula, per compartir el que mengem i fer petar la xerrada, que conversar amb els amics sempre sol despertar gana. I el menjar, si és compartit, resulta més saludable. Miquel Martí Pol. Cutting forces the wheel against the wine. Children's Day. Exchanging ribs with Seraphim. The city relaxes itself awake on subway straps. An eye, an alarm, awakens a rumor of war. Lie stretching into dawn, unasked and unheeded. Maya Angelou. Cadira. Un dia la cadira abraçava la seva silueta, marcava una cara recta entre l'espai i temps, i s'allidia el símbol, que falcava repòs. Ara dibuixa, concava el perfil d'una absència convexa, i es posa al darrere de Déu, amb l'esmai d'un mocador caigut. Cadira una seu encara, que exalta i inaminada. El vell record inclinat a la memòria. Invierno, blancas sendas, simétricos montículos y ramas esqueléticas. Bajo el invernadero, naranjos en maceta, y en su tono el pintado de verde, la palmera. Un viejecillo dice para su capa vieja: el sol, esta hermosura de sol. Los niños juegan, el agua de la fuente resbala, corre y sueña, lamiendo casi muda la verdinosa piedra. Antonio Machado. Pa amb xocolata. Un bon tros de xocolata i un bocí petit de pa són la solució més bona per berenar. El pa sempre allarga massa i la xocolata fa por, i així el cuc de la vella mai no surt. Però si no surt, tant se val, perquè res no hi ha com el pa i la xocolata per berenar. Miquel Martí Pol. La presencia o la ausencia se pone sin terceros. Como el día a la noche, como el alba al crepúsculo, el sol sale o se va. ¿Dónde está el sol toda vez que anochece? No es una ya, cero es, hay ceros amarillos. ¿Será redondo el uno tras el alba? Terceros, son los ceros y los unos. ¿Quién ha sido tercero alguna vez? Un ciudadano. Back to school. In the last week of the holidays, I was feeling glum. I could hardly wait for school start. Neither could Mom. No, we've been back a week. I could do with a brother. I can hardly wait for the holidays. Teacher can either. Alan Albert. Si tu no haguessis estat, no hi hauria llum. De penjaré les violetes, ni els àlbums de fotografies del calpet que em sorprèn, amb un bes, quan l'ànima se m'enjoega, tampoc la saviesa, del pas del dia sota els ponts de tardor. Maria Antònia Grau. Nens, embrutat, somia, més en patinet. Si m'ho imagines, pots arribar al cel. Escriu una carta dient als Reis Mags que aquest Nadal vols tornar a ser un infant. Daniel Espresat. Je suis perdu pour toi. Je suis noyé, inondé d'amour. Je ne sais plus si je vis, si je m'aime, si je parle, si je respire. Je sais que je t'aime, Alfred de Musset. Je que sais, brille brouiller, l'automne est mort, souviens ten. Nous ne nous verrons plus la terre, au delà du temps, brille brouiller. Et souviens-toi que je attends. Bajo el mar hay animales, peces, estrellas y corales. Si te gusta pescar, algún tipo pillarás. Bajo el mar hay animales, mejillones y calamares. Si te gusta bucear, visita el fondo del mar. Bajo el mar hay animales, algunos terroríficos y otros con buenos modales.
La vermella rosella per la matina d'abella i per Sant Jordi la rosa és la més famosa. Les fulles de la tardor s'assequen i cauen soles. Perden els seus colors, eren verdes, ara són grogues. La natura és una festa, hivern, tardor, estiu i la primavera la més llesta. S'emporta els colors més vius, els arbres més alts, plens de fulles i de vida. Són els boscos els més alts, sempre alerta, nit i dia. D'alguna manera juguem a ser nosaltres, ens movem pels confins del nostre jo inexorable. No hi ha un nosaltres, només un tu i jo, inajustables d'alguna manera falsos però rígids. Ens trenquem de tant en tant i ens diluïm en l'amor o la compassió, amb algú altre. Alcohol, luces de neón lejanas, voces refugiadas en un bar, desahogo de penas bajo tormentas, razones y sin razones, mesas de billar, música incomprensible y sin sabor para mis sentidos, filosofías a medianoche, botellas, miradas, la otra cerveza, por favor. Diálogos a medias y luego cada quien ensimismado en un silencio incomprensible. Pláticas dispersas, idas al baño. He rebut una carta de l'amor. Avui plou al meu cor. A l'artèria faig córrer la veu, que deixo la porta oberta i que vessi el que ha de vessar. Hi ha llocs on no se'n vol, i ara escric sol i a casa. Deixo la porta oberta i que entri qui vulgui entrar. No em cal ni amagar les claus, no hi ha cap bany per tancar. Avui deixo la porta oberta i que passi qui vulgui passar. Tot el que és meu és teu, la meva veu pot ser teva. Avui deixo la porta oberta i que passi qui vulgui passar. Helicóptero. Helicóptero de la muerte. Zumba y zumba dejándonos el cráneo y el esqueleto tembloroso. ¿Cómo olvidar el tabloteo de aquellas metralletas que arrasaban con furia a los francotiradores apostados en las azoteas y los tejados más cercanos a la Moneda? Memoria, basural de imágenes. ¿Para qué embellecerte escribiéndote versos en el aire? Dans la nuit de l'hiver galope un grand homme, blanc. C'est un bon homme, de nuage, avec un pipe en bois. Un grand bon homme de nuage pour se voir par le froid. Il arrive au village, voyant de la lumière le vouloir jour. Dans une petite maison, il est sans frapper. Et pour se ressusciter, s'assoit sur le poids rouge et d'un cop disparaît. Ne les ânes qui se piquent au milieu d'un flac d'oie. Ne les ânes que s'apiquent et poisson voient chapeau. Amanecer, puesto en el patio, la copa lista para ser lavada. Madrugador es el sol trabajador, que extingue el agua de las prendas. Cuando las nubes se le adelantan, insiste en alumbrar otros planetas. El viento convierte en bandera los vestidos. Vestido blanco, bandera de la paz. Los perros de la ropa muerden la cuerda floja. Los calcetines esperan los pies y los zapatos. Tienes que ser más paciente. Mientras tanto, ve tirando. Como siempre, trabajando con el suelo de tu frente. Me llamarás a las fiestas y no te faltará razón, porque jamás me tocó de teoría en estas fiestas. Y decirle cual incauto, qué número más bonito, dame un décimo bonito que es el de un auto. Bunyols. Acompanyats o sols, què vols són els bunyols? Si estan ensucrats, te'ls menges a grapats. I si no ho són, també, que sempre venen bé. Sucats de llet fan clar, qualsevol esmorzar. Què? Sant Jordi sempre triomfant des dels nostres avantpassats patró. Sempre estarem recordant els nostres somnis l'epopeia de matar el drac. Si algú encara no veu que va ser un gran cavaller i no observa per arreu la seva conducta de fer el bé, li recordarem la princesa la qual va alliberar, pregonant-se gran puresa com per posar-la a l'altar. I quan cada 23 d'abril la seva diada festegem, i a nosaltres animada gentil, amb roses i llibres obsequim, ho fem amb la mateixa il·lusió amb què la llança empunyar, per les Catalunyes plans de la nostra estima de Catalunya. Per això, avui pregonem un bell missatge i un bell cant, i per tal motiu ben alt diem, Sant Jordi sempre serà triomfant. Mare nostrum, el mar inspira, el mar és vida, en tot moment. El mar és el cel, el mar és l'anel per viure content. El qui no veu l'ona que la platja carona i es troba allunyat, que pensi en tornar. Lluny del mar no trobarà jamai la felicitat. Sí, la tarda, plou la tristesa i lluny del baf les carrosseries dels cotxes, tot creuant els semàfors, el fang, el fàstic. De la ciutat humida, és una tarda on surt cansat de feina i plou la tristesa i plou tant que els cecs s'arrufen les portals dins la seva ceguesa, com pot aguantar els ulls de les nines boges.
el duc de les Nines Lletges, Miquel Pausà. Al gener, calçots de l'or. Al febrer, espàrrecs a base. Al març, les faves tendres. A l'abril, les maduixes vermelles. Al juny, albercocs i nespres. Al juliol, prunes de colors. A l'agost, ametlles i nous. Al setembre, el raïm més dolç. A l'octubre, el rovelló del bosc. Al novembre, castanyes torrades. Al desembre, prunes d'índel, pollastre. Silence in the park, sitting in the park in the city. Towering trees all around me, sunlight filtering through every branch. Thus I will do my best to be with you. The silence in the park calms the spirit. People walking slowly, so peacefully. Many of them sitting down reading a book. Some come and go riding a bicycle so happily. El que ara es porta és la més fina tela. Com és possible si fa un fred que pela? Amb aquests colors sembla un pallasso. El que més m'agrada és el glamour. Llums de colors vestits a contrallum. Nena, fes-li cas a la moda, posa transparències que és el que ens mola. Noies veus i deixen tela. El show és a l'estratosfera. Esquelets per la passarel·la. Damià. Hold fast to dreams, for if dreams die, life is a broken winged bird that cannot fly. Hold fast to dreams, for when dreams go, life is a barren field frozen with snow. Langston Hughes. Ja. Jo el veig jugant allà, damunt la sorra, que voreja el llindar tan escrapratjar. Tindre un plaçó blanca, llar senzilla, que tindre que enfront la mar fou un niu de sa naixença. Jo el veig passar al joc de l'infantesa. De l'escola dels primerencs, estudis, complir les del treball, tasques honroses, laborant al costat del seu bon pare. El gato entre las flores se comió las mejores. El gato en la cortina desparramó la harina. El gato en la vereda volvió loca la manguera. El gato por la casa, comedor, patio, terraza. El gato. ¿Dónde estará? Mejor que no esté acá, Rey Mau. El amanecer ama nacer. Cuelga en el patio la ropa lavada, lista para ser secada. Madrugador es el sol trabajador. Extingue el agua de las prendas. Cuando las nubes se le adelantan, persiste en alumbrar otro planeta. El viento convierte en banderas los vestidos. Vestido blanco, bandera de la paz. Los perros de la ropa muerden la cuerda floja y los calcetines se equilibran esperando sus pies y sus zapatos. El lechero. De mañana tempranito, el lechero siempre va preguntando con su pito cuánta leche va a comprar. Yo le pido 4 litros y una bolsa de manjar. Qué rico el desayuno que nos vamos a tomar. Luis y Poisson. Daniel Boone. When Daniel Boone goes by at night, the plankton did arise, and all lost while America is burning in the ice. Stephen Vincent Benet. Baldufa. Si el cordill frotes la ropa baldufa, assages la magarrofa i danses al vent que la bufa, que és les fases del climent. Mi cepillo de dientes. Qué fresquita está mi boca, qué agradable este sabor. Y mis dientes limpiecitos lucen todo su esplendor. Se lo debo a mi cepillo, compañero singular, que ayudando por la pasta limpia y limpia sin cesar. Si parlo dels teus ulls, em fa ressò, cadiretes de boga i un ponent de coloms. Els teus ulls, intensos com un crit a la fosca. Si parlo dels teus llavis, em fa ressò, profundíssimes coves i ritmes a la pressa. Els teus llavis tan pròxims com la nit. Si parlo dels teus cabells, em fa ressò, platges desconegudes i quietuds d'església. Els teus cabells com l'escuma de vent. Si parlo de les teves mans, em fa ressò, préssecs suavíssims i olor de roba antiga. Les teves mans tan lleus com un sospir. Si parlo del teu cos que he estimat, només em fa ressò la meva veu. I llavors tanco avarament els ulls i em dic, per mi sol, secret dels camins, que he seguit lentament a través del teu cos, tan càlid com la llum, tan dens com el silenci. Miquel Martí i Pol. Farina i sucre, més ous i llevat, llimona ratllada i tot remenat. Saber fer pastissos per llepar-se els dits. Quan surtin del forn quedarem servits. Núria Albeti. Voldria ser pastor, d'aquells que a Betlem anaven, a oferir mel i mató al rei infant que adoràvem, acostar-m'hi encisat, ben a prop, ben a la vora, dels seus ulls cada prendat, no saber si riu o plora.
a completar el seu repòs i semblar-me que ell em mira, a sentir per tot el cos una emoció que em domina. Abans d'anar-me'n encara, en tornar-li una cançó, d'aquelles que em cantava la mare quan jo n'era petitó. Jo voldria ser pastor. We have come such a long way in the time that we know each other. We given each other encouragement and have accomplished things that we never thought we could do. I have become a better person since knowing you. You have given me many things which I will treasure for a lifetime. And the most important thing of all is the gift of your friendship. Pa torrat amb mantega. El pa torrat i la mantega solen anar sovint plegats i ens el mengem de bona gana, molt més si són ensucrat. Tenen un gust que en barrejar-se resulta encara més plaent. Tens així que cada dia menja riu qui sap la gent. Per esmorzar de primera no cal dir per berenar. I totes hores sempre donen plaer complet al paladar. Miquel Martí i Pol. Ya. Hoy me he puesto las gafas de ver todo de color de rosa. Las necesitaba. Hoy me he puesto las gafas de ver con agrado la vida. Bed in summer. In winter, I get up at night and dress by yellow candlelight. In summer, quite the other way, I have to go to bed by day. I have to go to bed and see the birds still hopping on the tree, or hear the growl of people's feet still going past me in the street. And does it not seem hard to you when all the sky is clear and blue, and I should like so much to play, to have to go to bed by day? Robert Louis Svensson. Ja. Deixa'm coure en el teu forn un tortell rodó i ben gran. Serà dolç, tindrà cuc gran, amb ametlles pel voltant. Ben farcit de crema, amb cireres roges que iran menjar. Popular hongaresa. Al mar, quan obro els ulls el veig, vitret pintat d'escuma, amb aquest blau atònit que no desossega les gavines. Quan tanco els ulls el veig, llençol d'aigua marines amb el batec obscur que no destorba ni estrelles. Talment com aquest mar, ell agita les ones del record que fan i desvan la meva duna. Talment com aquest mar tan desapercebut, tan necessari. Carme Guaix. La poma vermella. Una poma vermelleta de la pomera caigut i un caçador que passava dintre del serró serà endur. S'asseu prop d'una font clara on l'herbei fa de coixí i veu una noia bruna que s'atansa pel camí. Bona tarda, minyoneta. Bona tarda, caçador. Vols una poma vermella que acabo de trobar jo? Menja-te-la de gust, menja. Si vols en pots collir més. Soc mestressa de la terra, de la font i dels pomers. Joana Raspall. La sabata. He donat el meu cor a una dona barata. Se'm podria a les mans. Qui l'hauria volgut? A les escombraries d'una vella sabata feia el mateix goig i sembla un caçador mig perdut. Totes les noies que ronden a ma vora no han tingut la virtut de donar-me el consol i una abraçada. Puig que l'home no plora pels ulls, plora pel sexe i és amarg plorar sol. Vull que ho sàpiguen les parentes i les amigues. Josep Palau no és un àngel ni un infant model. Si tenien de mi una imatge bonica, jo ara els n'ofereixo una de ben fidel. No vull més ficcions al voltant de la vida. Aquella mascarada ha durat massa temps. Com que us angonieja que us mostri la ferida, per això us deixo encara la sabata en els ferms. The land of Nod. From breakfast until all the day at home, among my friends I stay. But every night I go abroad, far into the land of Nod. I'll by myself and have to go, with none to tell me what to do. All along the best streams and up the mountain sides of dreams. There's 20 things that is for me, but things to eat and things to see. And many frightening sights abroad till morning into the land of Nod. Try as like to find a way, I never get back by day. I nor can remember the plain and queer and the curious music that I hear. Robert Louis Stevenson. A dear friend, is ready to be when you come. A friend, anytime you're ready to go. Never let me sing, even if he knows about every wing. Try to change your life, will never let you strive. Helps you achieve your goals, will please your mind and soul. True friends just last for long, but your friendship lives forever. Del jardí de casa meva t'he collit aquesta rosa. Certament és poca cosa per l'estimació que et tinc. Més si l'acceptes joiosa i sorbeixes amorosa
el seu perfum tan subtil, veuràs que aquesta flor tan gentil, per s'aroma i ses olors, sempre ha sigut la reina de totes les flors. Ja. Però quan d'aquí a una setmana la vegis trista i despullada i perduda l'arrogància que li donava la fragància dels aromes i ses olor, no la comparis aleshores amb la meva estimació. L'estimació que t'ofereixo i que perquè si et disteleixo no podràs ser mai pensida perquè neix al fons del cor les amistats verdaderes per profundes i sinceres duren tota la vida fins la mort. Joan Soler i Petit. La nota, deixo el pentagrama, fujo de la solfa, soc la nota blanca, viva i tafanera, que ja m'he cansat de ser presonera. Aquest carnaval em disfressaré, pintant-me de roig i a la primavera ja veureu quin goig. Tothom em prendrà per una cirera. Joana Raspall. Haremos. Hoy haremos un poema, al cielo que se eleva. En la noche estrellada tocaremos sombras suaves como la seda, grandes como la sombra, verdes como la menta, y dejaremos luego que de su corazón brote la luna llena. Haremos un poema, al cielo que se eleva, con sus flores tranquilas, sin saber de la mar ni de costas calientes, pues de ellas lejos está. Haremos. Ana Martínez Montgall. Cavalca el cavaller valent, buscant el drac, audaç, per rescatar la princesa Bella. S'estableix la lluita cruenta, neix la rosa vermella. Per abril, si cada bota val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres celebrem la gran festa, que ningú hi quedi fora, ni els d'ara ni els que vindran. Pel caminet vora el riu, resca que resca, va galopant un cavaller. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. Has sentit dir que hi ha un país, plora que plora perquè un drac és presoner. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. Les seves pas al raig del sol, brilla que brilla. Cercaré el drac i el venceré. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. Joana Raspall. Spring is here, in the air, you can smell it coming on the trees. Leaves are green, caterpillars sunning. Birds are back, grass is out. Busy bees are humming. On the trees, leaves are green, caterpillars sunning.